president de la Diputació de Lleida, Roberto Morán, autor del llibre, servidor Josep Castellà, president de Raison Verba. Bé, benvinguts a aquesta tarda, que entenc que és una tarda històrica per a aquesta entitat, Raison Verba, entitat sense afany de lucre, entitat cultural, doncs perquè aquest dia important s'ha fet realitat un projecte que feia anys que se'n parlava, de que hem de fer llibre, hem de recollir en un llibre que sigui atractiu, que sigui doncs amb gràfics, que hi hagi documentació de la història del patronato del Col·legio Mayor Ilerdense i després la seva continuació de l'entitat aquesta actual, Res Non Verba. El llibre és una realitat, com deien, porta un títol que va costar una mica de triar, però finalment l'Ilerdense, crec que està molt ben dit, l'Ilerdense. Un llibre que ens ha patrocinat la Diputació de Lleida, gràcies senyor president, que aquí representa la Diputació, i que doncs, ha tingut un llarg procés, però ha estat possible mercès a l'extensa documentació als companys de Junta, entre ells fundadors, que algun d'ells es troba aquí present del patronato, que van tindre cura de recollir tota aquesta documentació, de guardar retalls de premsa, del que havia dit la premsa, algunes fotografies, no masses, no era època de massa fotografia, i això anar-ho doncs, conservant, i amb la qual l'autor del llibre, que us explicarà el Roberto Morán, doncs, ha fet possible doncs, que la tasca li fos més fàcil. Possible també doncs, un llibre que, sens dubte, fa ben palès la història important d'aquest patronat i Raison Verba, que doncs, són part important de la història universitària de Lleida. Havíem convidat i hem exposat la seva presència a l'acte al rector de la Universitat de Barcelona, senyor Elias, no va ser possible, i també el rector de la Universitat de Lleida, que tampoc el senyor Roberto no ha pogut assistir-hi. Agraïm moltíssim també perquè ells han col·laborat amb salutacions en aquest llibre de la història de la nostra entitat. També no cal dir la benvinguda als socis d'honor, aquí en tenim dos en aquests moments, sòcies, i també els antics alumnes del Col·legi Mayor Ilerdense, alguns d'ells que amb satisfacció i amb emoció aquesta tarda ens acompanyen, han rebut adhesions vingudes des de València, des de moltes ciutats, des de Tarragona, etcètera, dels quals ens han demanat que no podien assistir, que s'adherien a l'acte, però que els hi fessin, sens dubte, arribar al llibre. Una satisfacció pròpia i també un agraïment a Roberto Morán, que està l'autor del llibre, i també a qui és absent, perquè és una persona que ara se n'ha anat a viure a Granada, el que va ser primer assessor cultural d'aquesta entitat, Josep Maria Maia, i també després va ser membre de Junta, que és una part també que va ajudar moltíssim a la maquetació, a la idea d'aquest llibre. Per ell, doncs, també el nostre record i el nostre agraïment. I res més, dit això, passarem la paraula a Roberto Morán Candelario, un jove que té 27 anys, actualment és auxiliar administratiu en una empresa de consultoria, graduat en Història per la Universitat de Lleida, màster en Història Contemporània i Món Actual per la Universitat Oberta de Catalunya i màster en Formació del Professorat d'ESO i Batxillerat per la Universitat de Girona. I també és un gran apassionat al futbol, no cal dir-ho, als esports, però precisament al futbol. Roberto, doncs, ho tens la paraula, que és l'artífex important d'aquest llibre que tenim a les mans. Gràcies. Gràcies, president. Bona tarda a tothom. Abans de començar, voldria agrair l'assistència de tots vosaltres. En primer lloc, de la taula presidencial. No cal dir que per mi és un honor i un privilegi formar part d'aquest espai amb vosaltres. I en segon lloc, també voldria agrair l'assistència de la gent que tinc davant meu. Ara millor pot ser, sí. La gent que tinc davant meu. Antics col·legials del Col·legi Major Ilerdense, socis de Res Non Verba, membres i antics membres de la Junta de Res Non Verba. I
en especial els meus pares, la meva parella, els meus amics que han volgut també estar aquí en un dia tan especial per a mi. Dit això, comentar que la meva intervenció serà breu, no, intentaré no pegar-vos el rotllo, farem una intervenció com un dic breu, i estarà centrada en dues qüestions principals. D'una banda, fer referència al procés d'elaboració del llibre, i aquí parlaré en primer lloc de dos aspectes. En aquest cas, les primeres trobades i reunions que vaig tenir amb persones importants que van formar part d'aquesta aventura, persones que poden parlar més i millor que jo d'ella, segurament, com per exemple l'Emperador Dorn, en Bonifaci Abadia, en Josep Peiró, l'Àngel Porres o el Josep Berriu, que de fet m'ha ajudat moltíssim i a més s'hi trobeixen els blocs temàtics d'aquest llibre. I en segon lloc parlaré una mica com s'ha fet el llibre, és a dir, quines han sigut les fonts de documentació. I en aquest sentit comenta que aquí dalt tenim una petita sala d'arxiu amb molta documentació que ha sigut molt important per fer el llibre. Documentació en bona part que podeu veure una petita mostra aquí al llibre, tant gràfica com escrita. I diguéssim que per a mi el més difícil en aquest sentit va ser el fet de filtrar i seleccionar aquesta documentació. Segurament més difícil que ho va portar més temps, segurament que el fet de redactar el propi llibre. D'altra banda, també faré una mica de referència a l'estructura del llibre i als tres blocs temàtics que conformen, que són patronat, col·legi major i res no en veu. No entraré en massa detalls del contingut, més que res perquè vull que llegiu el llibre i si ho l'explico jo potser no ho faré. En qualsevol cas, quan el Junta de Res no en veu em va dir de escriure aquest llibre, jo era un atlètic desconeixedor de tota aquesta aventura, de tota aquesta història. Aquesta desconeixença va ser el que em va m'obligar, diguéssim, a investigar, a recopilar informació, ja fos en arxiu o a través de les trobades que feia amb diferents persones vinculades al patronat, al col·legi major o a Res no en veu. I de fet va ser aquesta vessant més investigativa la que em va fer acceptar, diguéssim, una miqueta el repte i diguéssim, iniciar aquesta aventura. Bé, podríem dir que el procés d'elaboració del llibre ha sigut llarg, intens, irregular i no sense dificultats. Com he dit, el treball de documentació ha estat extens, però no continu en el temps. I això ha estat principalment pel contratemps que comportava el fet de no disposar de certa documentació més específica. I aquí parlo més que res de fotografies del bloc del patronat i del col·legi major que van ser bastant difícils de trobar o que evidentment potser ni estaven. I en canvi el bloc de Reson Verbal, el bloc més recent en el temps, pues, estava tot molt millor documentat. En aquest sentit, per exemple, per posar-vos un cas, al llibre veureu que no es parla del dia de l'inauguració oficial del Col·legi Major, que va ser el 3 de febrer del 68. Perquè tot i buscar fotografies no hi havia cap fotografia, cap imatge de l'acte que es va fer. És una llàstima, però és així. I en qualsevol cas, ja passant a la segona qüestió, dic que l'estructura del llibre es divideix en tres blocs temàtics, com he dit, patronat, col·legi major i res no en veu. Tot i que són blocs independents, diguéssim que estan interconnectats i evidentment segueixen un mateix fil conductor, ja que sense un d'ells difícilment podríem explicar els altres dos. En primer lloc, del bloc del patronat s'ha volgut destacar una miqueta l'embrió, és a dir, els orígens que van motivar iniciar tota aquesta aventura. I en aquest sentit es comenten les primeres reunions i gestions que es van fer en primera instància amb les persones de la Junta d'Obres de la UB, amb el doctor García Valdecases, que era el rector en aquella època, al capdavant. Aquestes reunions, evidentment, tenen el propòsit de presentar obertament el projecte, la idea que tenia patronat, i d'obtenir els terrenys per a la construcció del Col·legi Major. Al llibre també veureu que tracto temes com el programa de finançament,
la redacció que va fer l'arquitecte, el senyor Ángel Mejón, del Col·legi Major, i altres temes que podeu veure al llibre. En segon lloc, en el bloc del Col·legi Major, podeu trobar fotografies, diguéssim, més que res de la vida col·legial, d'aquelles activitats culturals, artístiques, religioses, esportives que es van fer durant tots aquells anys i que de fet tenien l'objectiu de complementar la formació humana i professional dels col·legials. De fet, al llibre parlo de conferències, grups de debats, seminaris, setmanes culturals, cursos d'idiomes, activitats teatrals, tallers de fotografia, setmanes de cinema, concerts o campionats esportius. Espero que, diguéssim, que es van fer moltes activitats durant aquests anys. I també es parla d'altres temes, com per exemple la política interna del Col·legi Major, és a dir, el reglament de règim intern que tenia el propi Col·legi Major, les normes de convivència i de funcionament, els criteris d'admissió dels col·legials, els òrgans de govern o també el règim de disciplina. I per últim, i acabo, de lo que res no verba, voldria aquí centrar-me en dos aspectes. En primer lloc, el llibre es fa referència als inicis de l'entitat, és a dir, les raons per les quals van portar a fundar-la i els tràmits administratius que es van fer per tal d'adaptar-la als nous temps i també als nous objectius que es perseguien, en aquest sentit més de caràcter cultural i més centrat aquí a Lleida. I en segon lloc es fa menció també al llegat cultural, diguéssim, que està deixant i que ha deixat res d'on verba aquí a Lleida, a partir d'una síntesi dels actes culturals més rellevants que es porten fent des de fa ja més de 20 anys. Actes, per exemple, alguns deien que la PER i el president de la Diputació han col·laborat amb nosaltres, amb la vida de la Diputació, en aquest sentit. I aquí està. Molt bé. Ara doncs, demanem l'ús de la paraula, cedim l'ús de la paraula al senyor Joan Renyer, president de la Diputació de Lleida, que quina institució ens honora amb la publicació. Des de primer instant es van interessar doncs, en ser partícips d'aquesta publicació, que és una part, com deia, important de la història universitària, de la pròpia història de Lleida i de les comarques de Lleida, perquè hem de recordar que també molts membres antics alumnes no són de Lleida, també són de poblacions com Tremp, Balaguer, Cervera, Tàrrega, etc. Per tant, és una cosa ben de les terres intercomarcal. Senyor Renyer. Molt bé, moltes gràcies i molt bona tarda a tots i a totes. Alcalde, amic Àngel, Josep Castellà, president, autor del llibre, el Roberto Morán, i senyors i senyors, molt bona tarda, un plau moltíssim poder compartir amb tots vostès aquest acte de presentació d'aquest llibre, d'aquest treball exhaustiu, un treball rigorós, i per això, abans que res, les meves felicitacions sinceres i compromeses al Roberto Morán per això, per haver volgut fer doncs, aquest recull de la cronologia de tot el que ha estat més de 50 anys que des que es va constituir aquell patronat, que després va ser Col·legi Major i després ha esdevingut en el res no verba, doncs formen part d'alguna forma de la història de Lleida, de la ciutat i també, com diu Josep Castellà, de tot el territori. No? 1966, una colla de famílies que tenen els seus fills que han d'anar a cursos d'estudis universitaris a Barcelona, el fet de que a la ciutat de Lleida, doncs, en aquells moments, no teníem instituïda encara després de s'hagués destituït durant molts anys la universitat, doncs es troben de qui oi manifesten la seva, comparteixen la seva preocupació per veure com els seus fills, alguns dels quals avui esteu aquí, doncs anaven i vivien i cursaven aquests estudis i per tant reveien aquesta formació no només en l'àmbit universitari sinó també en l'àmbit social, cultural, de tot allò que representava el viure a Barcelona i per tant l'estar a l'entorn de la universitat. No? Com a bons pares i com a bones famílies, aquesta preocupació interioritzada la traslladen a la possibilitat de crear i de fer possible això, un entorn en el que la gent de Lleida i en aquest criteri entrem ja a allò que per mi forma part d'un concepte molt important, que és la identitat de la gent
que de Lleida tenim interioritzada també, doncs amb identitat formen i troben la manera de constituir aquest patronat any 1966, en el que es troben inicialment doncs, aquesta cinquantena de socis que aporten tots les seves 5.000 pessetes per constituir amb l'inici que hi ha 250.000 pessetes, i d'aquí s'inicia la proposta de trobar uns espais a l'entorn també del campus, de l'àmbit universitari, i per tant poder construir un edifici que després valgui molts més diners que aquests, 27 milions crec que les antigues pessetes van ser, i per tant això va fer possible doncs, això, tenir un espai en el que en aquest entorn clarament marcat pel criteri identitari de la gent de Lleida, doncs els fills d'aquelles famílies que havien d'anar a Barcelona a estudiar doncs, ho podien fer. Va durar 13 anys, perquè després les circumstàncies també van fer possible i van portar a que, amb la evolució del temps i amb un canvi també de les maneres de fer i d'entendre el nivell social, cultural i polític en el nostre país, doncs es pogués fer les coses d'una altra manera. També la universitat va adquirir aquells terrenys per fer ampliacions, i això va fer possible també que es constituís el res non verba, que d'alguna forma aquests recursos que inicialment havien permès doncs, això durant 13 anys tenir una colla, uns quants milers de lleidatans vivint a Barcelona i estudiant a Barcelona a l'entorn universitari, doncs poguessin, aquests recursos poguessin retornar i fer possible la realitat d'això que avui és la seu, aquesta seu de casa vostra, en la que constituïu amb compromís doncs, una associació que s'incorpora d'una forma molt clara a un àmbit associatiu i cultural de les comarques de Lleida, de la ciutat de Lleida, i per tant, tirem endavant. Permeteu-me destacar en aquestes paraules i compartir amb vosaltres això que us comentava, que per mi és important, no? És aquest criteri, aquest concepte identitari. Quantes vegades la gent de Lleida ens queixem que els àmbits de decisió acostumen a ser a l'entorn metropolità i que en altres hi estem allunyats i que en altres tots plegats hi participem. Quan dic àmbits de decisió no em refereixo només a criteris de decisió política o institucional, que també, però sí en qualsevol àmbit, cultural, empresarial, de qualsevol àmbit. No? Això no ho solventarem, i cada vegada que tinc ocasió de dirigir o de compartir unes paraules amb persones de l'entorn de la ciutat de Lleida, de les comarques de Lleida, això no ho arreglarem pensant que els de fora ens reconeixeran o ens portaran a això, a posicionar-nos en un nivell protagonista en la decisió de qualsevol esdeveniment. Això només ho arreglarem si nosaltres ens creiem, cadascú des del nostre àmbit, la nostra capacitat, la nostra potència també, la nostra possibilitat de participar en qualsevol d'aquests àmbits. No? Ens ho hem de creure, hem de crear, hem de fer aquella mena de lobby en el qual qualsevol de nosaltres siguem capaços de que el criteri territorial, el criteri identitari, doncs prevalgui també i porti a fer possible que siguem presents i protagonistes en les decisions que es prenen no només al nostre territori, sinó al nostre país. I dic això perquè entenc que d'alguna forma aquest orgull de pertinença que ens caracteritza a tota la gent que vivim a les comarques, a qualsevol poble o a la ciutat de Lleida, aquest orgull de pertinença, que no és una altra cosa que la voluntat manifesta de voler que pertany a una comunitat, el tenim que professar més encara. Ens el tenim que creure més encara. I això, permeteu-me compartir també amb vosaltres, que entenc i penso que és el que vau fer fa 50 anys. El que vam fer fa 50 anys els pares de molts de vosaltres a l'hora de constituir aquest patronat, aquest col·legi major, i d'una forma molt clara després l'associació Res Non Verba. Això és important, això és imprescindible. Nosaltres serem presents en la presa de decisions en tant i en quant nosaltres vulguem i manifestem la voluntat i el compromís que és ser. Tenim capacitats. Quanta gent, ho diem sempre, lleidatans, que visquem a Lleida o a les comarques de Lleida, i si no també, en molts casos, visquem a l'entorn metropolità o en qualsevol entorn del país i de l'Estat i del món, quantes persones tenen influència, són importants, permeteu-m'ho dir així, en els àmbits en els que es mouen i gestionen, empresarials, culturals, professionals, en infraestructures, polítics, de qualsevol manera. Quantes persones tenim? A vegades parlem i
i ens plantegem de fer aquest repàs de pensar de concentrar tota aquesta capacitat, tota aquesta massa gris que tenim de gent que al llarg de la seva vida, la seva trajectòria professional ha tingut èxit a la vida i que d'alguna forma massa sovint cadascú de nosaltres, cadascú de vosaltres tira una mica pel seu compte i no som capaços de trobar-nos això que fan d'altres, doncs per constituir aquest criteri identitari de les comarques de Lleida i de la gent de Lleida. Per tant, us proposo i us demano que exercim aquesta capacitat, que la professem, que ens la creguem i que la aportem, compartim-la i volguem-la compartir en qualsevol dels entorns de responsabilitat en les decisions que es prenen i que es tenen que prendre. Això es va fer fa 50 anys amb el Col·legi Major, es va fer fa 50 anys amb el Patronat, va ser un model i un exemple d'entendre que Lleida era present també en l'àmbit universitari de Barcelona, que les famílies de Lleida hi eren, i allò que va ser un exemple i un model avui ho pot ser en molts altres àmbits i espais. Per tant, en allò que a mi correspon, en tant que avui president d'una institució de caràcter territorial com és la Diputació de Lleida, m'ofereixo perquè en qualsevol àmbit i qualsevol tema que faci necessari que convingui, que parlem i que siguem capaços de trobar-nos per demanar i per exigir allò que ens correspon i que massa sovint no tenim, ho estem fent contínuament i plegats institucionalment amb l'Àngel Ros, alcalde de Lleida, el Baen Cap i la Diputació, les dues institucions més importants avui que representen el territori i les comarques de Lleida, ho estem fent contínuament perquè més enllà de les legítimes diferències que podem tindre com qualsevol de nosaltres a l'hora d'entendre com han de fer les coses, sí que som capaços de trobar-nos en allò que ens uneix, que acaba sent el fet i la iniciativa i l'objectiu comú de poder aconseguir que el nostre territori, que la gent que hi viu, que la gent que ha triat, i això és contundent, les persones a la vida podem decidir en poques coses contundents, no? No decidim on naixem, no decidirem on morirem, però sí que podem decidir on volem viure, en quina comunitat volem pertany. I en tant i en quant això ho fem, ho professem i ho manifestem, és important que tota aquesta gent tingui el retorn d'aquelles institucions, entitats i de la comunitat, perquè el nivell i la qualitat de vida que puguem i que hem de professar i la riquesa, no només econòmica sinó també social i cultural, que puguem i haguem de professar al nostre territori, la fiquem en valor, ens la creguem i l'exigim també. Moltes gràcies. Moltes felicitats a l'autor, repeteixo, al Roberto Morán, per aquest treball minuciós, exhaustiu i molt ben fet. Veure tot aquest recull d'imatges i de referències ens dona una idea també del que ha estat i és la història de la gent d'aquesta tarda, i per tant això és molt important. I moltes gràcies i moltes felicitats al president, i permeteu-me en el seu nom felicitar-vos a tots vosaltres també per la feina que feu, de la vostra organització, de la capacitat que heu tingut de mantindre viu aquest esperit que fa 50 anys una colla de famílies van manifestar i van posar en valor ja, per haver-lo mantingut viu, també econòmicament, abans em dient que el tutor d'aquesta situació, aquesta capacitat és el senyor Peiró, amb la qual cosa li reconec també i li celebro i li felicito, i en tot cas, per tot allò que convingui, estic a la vostra disposició i us felicito perquè continueu duent a terme aquesta aportació i aquesta força cultural i associativa a la ciutat de Lleida, perquè això certament ens enriqueix. Gràcies i bona tarda. Hola, gris, senyor Meyer, i ara passem la paraula al Baen Cap, senyor Àngel Ros, que és un gran amic i estimat i ben amic d'aquesta casa, que ens coneix molt bé. Moltes gràcies, amic president de la Diputació, Joan, president de Regional Verba, autor del llibre, amigues i amics tots, la veritat és que us felicito a Res No Meua per la iniciativa d'aquesta publicació. Felicito a l'autor, a l'autor Morán, felicitats, excel·lent, i felicito i agraeixo a la Diputació una vegada més, la Diputació als temes de Lleida, en aquest cas a aquesta publicació. Jo crec que les publicacions de la Diputació creen cos, i ahir mateix fèiem una roda de premsa d'un poeta important, Acmor, que ell també agraïa davant de la teva vicepresidenta la publicació de la seva obra completa. Crec que quan s'escriu la història d'aquests darrers anys
la contribució a la, el conjunt de l'obra literària que s'ha fet a Lleida i de les memòries d'una època determinada s'ha de tenir molt en compte, i de veritat que de tot cor us agraeixo aquesta contribució, sincerament. Mireu, Lleida no teníem universitat, no havíem recuperat la universitat que vam perdre a la Guerra de Successió, no l'havíem recuperat. Teníem magisteri que fa 150 anys, teníem dret, ja sabia la cura, etcètera, ja érem professors d'aquesta casa, teníem no enginyers agrònoms, però sí pèrits agrícoles, que era diferent, recordeu? Res més, i llavors no hi havia estructura universitària a Lleida, i aquesta, aquí, hi apareix el Col·legi Major i l'Ardense, com ara també em recordava el president de la Diputació. Doncs el Col·legi Major i l'Ardense va jugar el paper de ser l'estructura universitària de la gent de Lleida, col·locada a la Universitat de Barcelona, que és on anàvem a estudiar la majoria de nosaltres. No? Jo vaig estudiar la carrera de l'any 69 al 74, coincidí, l'any 69, us comencé l'Ilerdense. Jo no vaig ser a l'Ilerdense, no hi vivia, però hi anava cada dia. No hi vivia, vivia a casa de la meva família, de la germana de la meva mare, a la plaça Diamant a Barcelona, i la meva família, doncs, evidentment, li era més favorable econòmicament enviar-me a casa de la tieta a Barcelona, que pagàvem un col·legi major, així de clar. Però jo anava cada dia a l'Ilerdense. Amb els meus amics del meu curs, l'Enric Calucho, de les bicicletes, que feia enginyeria industrial, el Lluís Guas, que feia químiques, i el Jesús Lores, que feia enginyeria industrial. Després se'n va a Madrid a fer telecos, i quan es va posar telecos a Barcelona, va acabar les telecos a Barcelona. Doncs, veig, estudiàvem i allà estàvem cada dia, i també jugàvem a l'Altifarra, coneixia bé l'Ilerdense. Llavors jo agafava el 7, que era l'autobús que em baixava cap a Gràcia, i m'anava cap a casa de la meva tia. Així de clar. Per tant, aquell ambient el vaig viure, sé el que és, sé el que representava per la gent de Lleida estar en un lloc que... També hi havia nanos de fora, també n'hi havia alguns que no eren de Lleida, i alguns mallorquins, no sé per què, però sempre amb les illes, mira, i ara és el lloc amb el que tenim vol, però sempre igual que la Facultat de Medicina aquí, i ara no és de Balears, doncs també, llavors n'hi havia. Allà al fons hi ha l'Agustí Gordau, un altre gran amic meu, però que anava, és un curs més jove que nosaltres, que els tres que us he dit, l'Agustí és un curs més jove que nosaltres. I l'Ilerdense va jugar un paper important per la gent de Lleida, alguns després anàvem al centre comarcal de Lleida, a la plaça Universitat també, on jugàvem alguna altra partida, on després, quan ens hem dedicat a aquest ofici tan estrany del Joan i meu de la política, doncs alguna vegada hi hem anat a donar una xerrada també, i fèiem l'Ilerdense, el centre comarcal lleidatà, i després, òbviament, els carrers que fèiem anar tota la gent que estudiava a Barcelona en aquells anys, i la veritat és que eren uns... Quan algú pensa, ostres, aquells sí que eren bons anys, en el fons estàs dient, ostres, que llavors jo era jove, no és que els anys fossin millors, és que nosaltres érem més joves, no, res més. Ens faltaven moltes coses que ja, òbviament, hem pogut gaudir. Però jo sempre recordaré el paper de l'Ilerdense amb els estudis universitaris de la gent de Lleida, el posar Lleida al mapa també a través de la universitat, ara està fet i ara tots estem molt orgullosos de que Lleida estigui, doncs, en un campus d'excel·lència, de que tinguem una universitat de Lleida amb 10.000 alumnes, que hàgim aconseguit complementar el món agroalimentari amb veterinària, que a més està construint la Diputació, doncs, jo crec que bueno, en aquests moments hem assolit tornar a ser una ciutat universitària, però fem la memòria, i jo crec que aquest llibre ajuda a que el concepte de memòria, sí, també història moderna, ja ho sé, però contribueix a la memòria de que Lleida ha jugat un paper important
des del punt de vista universitari. I quan no teníem la universitat aquí, doncs una societat civil de Lleida preocupada, potent, il·lustrada, és així, alguna gent il·lustrada, doncs vau dir que siguem representatius també, en aquest cas a Barcelona, a la universitat, i que la nostra gent se senti a casa i a Barcelona, al cap i casal, doncs es vegi que Lleida existeix. Jo crec que l'Ulldetense va ajudar sincerament els dos papers. Així és que, de veritat, gràcies pel que vau fer en aquell moment i gràcies pel que esteu fent cada dia, perquè amb aquesta taula hi venim moltes vegades, doncs a presentar exposicions o a presentar concursos de la nostra gent jove amb moltes activitats. Gràcies pel paper que vau jugar en el món universitari a partir de l'any 69 i gràcies pel que després esteu contribuint a la societat civil de Lleida. Enhorabona i enhorabona per aquest llibre. I gràcies, president, per la seva publicació de veritat. Gràcies. Molt bé. Només agraïm doncs, la presència i les paraules del president de la Diputació, el senyor Joan Renyer. Gràcies. Altra vegada, gràcies per haver fet possible aquesta publicació tan digna, tan maca, que passa a formar part de la nostra història. També doncs, el senyor Paim Cap, el senyor Desarrós, que com dèiem ens coneix moltíssim, ha estat moltes vegades en aquesta taula i continuarà estant, si ho vol. Gràcies també per estar amb nosaltres. A Roberto Morán, autor del llibre, i sens dubte un treball molt bonic i aquell és el seu bateig de foc, no? Bateig de foc. Em deia que estava tot emocionat avui per estar aquí amb tantes autoritats i gent. Està molt nerviós. I molt nerviós. I a tots vosaltres, socis d'honor, socis, sòcies, amics, simpatitzants, antics alumnes del Col·legi Major. I ara, així, amb el permís dels nostres convidats, només una cosa. Mireu, actualment som 130 socis, més o menys. El que passa és que som socis bastant grandets i necessitem, i cada any ho dic a l'Assemblea, la incorporació de gent més jove, Necessitem també, precisament, aprofitant que tinc i socis no antics, alumnes del Col·legi Major i l'Ulldetense, que si algun no soci es faci soci i que participi de la nostra tasca, que ens doni idees i que unes vegades s'ofereixi per dir que fer ponències o suggerir idees i seminaris. Sereu molt ben rebuts. Tindrem unes folletes allà fora si algú de vosaltres vol inscriure com a soci. I després, doncs, res més. Ah, sí, que el llibre, tots aquells que no han vingut, serà fet arribar a tots els antics alumnes i a tots els socis, mitjançant reembols o mitjançant entrega directa, aquest llibre i la novel·la del Col·legi Major que l'amic Josep Betriu va editar i que per cert sabem que ha tingut molt èxit i que és molt buscat i molt llegit, de les incidències i de les anècdotes que es van produir als redors o a dintre i a fora del Col·legi Ulldetense. Dit això, ara, per celebrar-ho, a dalt, a la sala que jo vaig arribar a aquesta casa quan vaig ser president, em vaig dir, tenim el casinet. Aquesta paraula em va agradar moltíssim, el casinet. Un petit casino, un lloc d'esbaix, per fer cartes o per fer partides d'escacs, per veure la televisió, per llegir llibres. Doncs a la sala de dalt servirem un refrigeri on qual no calia esteu tots convidats. I aquell que tingui el llibre el pot recollir al sortir. Gràcies una vegada més. Dic que ha estat i és un dia històric per aquesta entitat, per recordar aquells temps. Alguns d'ells estan ben emocionats, els hi veig amb les seves cares. I també de cara a aquest futur que se'ns presenta molt important. Aviat que entrem a l'Assemblea, el dia 15 de març, ara farem una excursió a Reus, modernista, aquells que vulgueu vindre, res un verba, cada any fa una o dues excursions, i vosaltres també hi podeu participar, tots els que vulgueu, doncs, quan m'arribar. Gràcies, president.